És moment de mirar els mercats, d'anar a fer un cop d'ull a les borses financeres i, com sempre, la informació setmanal aquí a Ser Andorra, com cada divendres, amb Sheila Toledo, l'analista de fons externs de Creant Crèdit Andorrà. Bona tarda, Sheila. Molt bona tarda, Carles. Última setmana de setembre. Com ha estat la setmana en qüestió de les dades? Si ha estat tranquil·la? Doncs, sincerament, no massa. Hem tingut aquesta setmana tota una bateria d'indicadors avançats de salut econòmica a ambos costats de l'Atlàntic. I parlem dels PMIs. I comencem, com sempre, als Estats Units, on el compost baixava al setembre més del que s'esperava, fins a 53,6. Tant l'indicador manufacturer com el de serveis decebien respecte a les expectatives, però tots dos es situen encara per sobre dels 52 punts. Recordem que per sobre de 50 indica expansió econòmica. I tot això seria compatible amb un creixement del 2,2 anualitzat per al tercer trimestre. De fet, parlant de creixement, la solidesa del mercat americà queda palpable amb la revisió del creixement del PIB del segon trimestre, que va ser molt millor del preliminar, situant-se en el 3,8 des del 3,3. El que de retruc retardaria les expectatives de baixades de tipus per part de la FED. I és que ara els futurs redueixen les retallades a només 40 punts bàsics abans de finals d'any. A Europa, aquests indicadors van oferir un panorama mixt, tot i que en el conjunt de la zona euro va sorprendre a l'alça, l'índex compost va pujar a 51,2, màxims de 16 mesos, recolzat especialment per la fortalesa d'Alemanya. Al contrast, tindríem a França, que va caure un 48,4, que va caure el 48,4 en mínim de 5 mesos, amb la incertesa política i fiscal que mimen la confiança en la seva economia. Els dos PMIs, el manufacturer i de serveis, de França parlem, es situen a un nivell de contracció. I finalment, també al Regne Unit, el PMI compost va sorprendre la baixa a nivells de 51. I és que aquesta pèrdua d'impuls també la vam observar amb l'IFO de clima empresarial d'Alemanya del setembre, que recula tant en tant a les condicions actuals com amb les expectatives. I ja per últim, en matèria de política monetària, continuem observant disparitat entre els bancs centrals. El de Suècia, el Riksbank, retallava els tipus per sorpresa, 25 punts bàsics fins a l'1,75 en un context de desacceleració del creixement, mentre que el suïssa els mantenia, atenció, al 0%, amb un feble creixement esperat per aquest any del 1,5 i una inflació del 0,2. En tot, no es descartaria que haguessin d'intervenir la seva divisa si fos necessari per estabilitzar els mercats. Molt contrast entre totes les dades dels països que ens has explicat, Alemanya cap amunt, França una petita caiguda, i això de que es rebaixin les expectatives, Sheila, de retallades de tipus als Estats Units, com ha afectat als mercats? Doncs, Carles, good news, bad news, com dirien els mercats, les borses bones notícies són males notícies, així que les borses i els bons corregeixen aquesta setmana amb aquestes sòlides dades americanes i per com bé dius, la urgència de baixades de tipus als Estats Units ja no hi és i posa en qüestió les actuals valoracions elevades en els mercats, diguem, en màxims en molts casos. No? A més, la por a un tancament del govern americà el 30 de setembre, davant la manca d'un acord pressupostari entre republicans i demòcrates, va afegir incertesa als mercats i al que ja finalment se li sumava Trump amb l'anunci de nous aranzels a partir de l'1 d'octubre per protegir les companyies locals. Destaquem el 100% sobre productes farmacèutics de marca o patentats i un 25% a les importacions de camions pesats. Tot plegat portaria els índexs tant europeus com americans a tancar la setmana plans però amb lleugeres pernes. Destacaríem la forta caiguda, en aquest cas, del Russell 2000 de petites empreses americanes per sobre del 2% per les temors de previsions de menors impulsos econòmics. Per sectors, utilities i petroli i gas eren dels pocs sectors que aconseguien tancar la setmana en positiu gràcies a que el petroli continua el seu avanç assolint màxims de 7 setmanes, dirigint-se cap al seu major guany setmanal d'un 4% en més de 3 mesos, a mesura que augmenta la pressió de Trump que amenaça els compradors d'energia de Rússia.
El barril del Brent s'apropa als $70 al barril i l'or es manté en màxims, malgrat el repunt de la rendibilitat dels treasuries, amb el 10 anys americà en el 4,17, i del dòlar, que situa en nivells de l'1,16 euros el dòlar. Good news, bad news, m'agrada com ho has definit i després també de detallar-nos per sectors, amb el Brent, també important aquí cada setmana. Quines són les dades que ara sí marcaran l'evolució dels mercats, Sheila? La pròxima setmana es publicaran revisions dels finals dels PMI, dels que hem parlat ara, a banda i banda de l'Atlàntic, i es donaran a conèixer les dades preliminars a Espanya. A França podríem observar noves i febles dades de producció industrial i manufacturera corresponent al mes d'agost. No obstant això, les dades que acapararan l'atenció dels inversors seran del mercat laboral, amb la taxa d'atur de la zona euro i la nord-americana, així com les dades preliminars d'inflació per al mes de setembre, tant al còmput de l'eurozona com a França, Alemanya i Espanya. Perfecte, això serà de cara als pròxims 7 dies, ho explicarem aquí, en aquesta mateixa secció dins del Ser Empresaris, i tu sí que ets noble i fantàstica col·laboradora. Sheila Toledo, analista de fons externs de Crèdit Andorra, gràcies. Gràcies a vosaltres, ens veiem aviat.